Benvinguts en aquesta entrega de premi d'aquesta primera edició del Premi Catalunya d'Ecodisseny 2015. Com explicaven fa uns mesos amb una lliçó magnífica en el marc de l'MIT a Boston, l'ambició, el convenciment que per petita que sigui una bona solució, aquesta bona solució pot millorar la vida dels nostres conciutadans en qualsevol punt del planeta, és el que ens dona garanties i expectatives de progrés. No hi ha problemes petits ni problemes grans, hi ha problemes ben resolts i problemes mal resolts. Avui hem après, afortunadament, espero que definitivament, que en definitiva tots formem part d'una mateixa comunitat planetària i que en conseqüència tenim la responsabilitat de reparar les ferides que hem heredat i de garantir que per les generacions que vindran el món, el planeta que deixarem serà sense cap mena de dubte millor.